lamentació en el món de l'espectacle per la mort de l'actriu Glòria Portet. El seu representant ha declarat que no només ha marxat una professional amb un futur prometedor, sinó també una gran persona. El cos sense vida de la jove s'ha trobat en misterioses circumstàncies. Tot apunta al suïcidi com a causa probable de la mort. L'actriu va ser guardonada amb el Premi Soro. No, és que no. No pot ser. Està en el millor moment de la seva vida. Estava. Què? No plores? És que jo no sóc de plorar llàgrima viva. Però si t'acabes de posar com una Magdalena, perquè només treballes a Catalunya. Bueno, i què? Oh, Paula! Però si som les seves millors amigues! Érem. Sí? Ho érem? Esclar. Mireu les fotos. Què? Què passa amb les fotos? Vosaltres, joder, que no sortim a cap puta foto. I què? És veritat? Que fort! Home, sense vosaltres encara, però sense mi, Glòria. Què vols dir? Perquè és més lògic que no surti amb mi en una foto. O amb mi? Què? Res, carinyo, que nosaltres amb la Glòria teníem... Que és una puta competició, això, ara. Ai, carinyo, no montis un melodrama amb això, ara, per favor. No, millor fer com tu, que no deixes anar una llàgrima per la Glòria ni de puta conya. Com pots? Júlia, para'm el numeret, que ja t'has buidat abans amb lo de mai sortiré de Catalunya. Com a mínim a mi em coneixen, a Catalunya. Sí, algunes preferim no vendre'ns. Sí, serà per això que ningú ve a veure la teva merda de performance social. Sí que no m'interessa una merda el famós Déu babós que tant t'agrada a tu i a la Glòria dels collons.